Lewis Carroll va submergir l'any 1963 a la nena Alicia en un món de fantasia poblat per criatures peculiars. Alicia, el País de les Meravelles, és la novel·la més famosa d'aquest escriptor britànic en la que va poder narrar una història farcida de pinzellades matemàtiques. I és que aquesta era l'altra professió de Carroll, tot i haver passat a la posteritat per la seva obra literària. De fet, no és del tot coneguda aquesta altra interpretació que podem fer del conte, però el Recerca ens la va descobrir de la mà de Júlia Puig. Vaig tenir un professor de matemàtiques a l'ESO que ens va comentar que en aquest llibre hi havia molts aspectes matemàtics. I a l'hora de triar el treball jo volia que fos sobre matemàtiques i em vaig recordar d'això que m'havia dit. Tot i ser titllada de novel·la de l'absurd, Alicia al País de les Meravelles ha de ser llegida en base a una lògica diferent a la que marca la quotidianitat com nosaltres l'entenem. Aquest va ser el punt de partida del treball de final de batxillerat. Li dona com una pròpia lògica i unes pròpies regles matemàtiques que sembla que sigui sense sentit tot i tal, però quan ho vas analitzant veus que tot té el seu sentit, l'únic que és diferent del nostre món. Les referències matemàtiques omplen les pàgines de la novel·la, donant-li contingut, sobretot en qüestions de lògica, però també amb nocions i fórmules de càlcul de nivell avançat. En els diàlegs moltes vegades surt lògica, que també és relativa a les matemàtiques, i també, per exemple, surten conceptes com els límits, com sistemes numèrics amb diferents bases. És difícil de trobar si no saps castellà o si no ets matemàtic. Se fue por ahí. ¿Quién? El conejo blanco. ¿De veras? ¿De veras qué? ¿Que se fue? ¿Quién? El conejo. ¿Cuál conejo? Pero si acabas de decirme que me... ¡Ay, Dios! ¿A que tú no puedes hacer esto? No. I sortia una que era sobre els quaternions, que són unes partícules relatives a la física, i aquesta crec que és un exemple, bueno, està en el treball, i és l'exemple que em va agradar més perquè la referència estava per tot un capítol, amb molts diàlegs i molts fragments del llibre. L'anàlisi matemàtica i també la prospecció sobre els elements de l'estudi de la física han acabat donant a la Júlia Puig un número molt rodó en la qualificació del seu treball, un 10 de nota final que es correspon a l'esforç i a la dedicació que li va prestar, malgrat ser viu, una feina prou agraïda. Em va agradar mentre el feia i, clar, si t'agrada el tema que has triat i tal, doncs després és fàcil que et surti bé perquè vol dir que t'esforces més. El conte d'Alicia al País de les Meravelles acaba resultant un somni del qual la nena es desperta recordant-lo com un somni estrany però meravellós. Treballaves a partir del llibre o a partir del... A partir del llibre. A partir del llibre. Sí. No sé, quantes relectures te n'hauràs fet del llibre? Bastantes, sí. Sí? Sí, sí. No me'l llegiré fins d'aquí uns anys.